Entrem ara ja en el temps de la cuina en connexió. Esta vesprada anem a la comarca de la Marina Baixa. Visitem Benimantell, la localitat on ens porta avui la nostra olleta viatgera. I parlant d'olleta, Paco, avui en farem una en què el blat és el protagonista, no? Així estem, Laura, al restaurant Venta de la Muntanya, així a la localitat de Benimantell, per agafar energies amb l'amiga Juani Ferrer i la seva olleta de plata, que sí, Juani? Sí, hola, Paco. Hola, carinyet. Este és un dels plats vostres de tota la vida, no? Sí, sí, és molt típic d'ací del poble. Bueno, com típic és també de la nostra secció fer-nos una volteta pel poble, sobretot si és la primera vegada que el visitem. Benimantell, a la comarca de la Marina Baixa, ens fem una volteta en imatges i arribem a la plaça Major. L'acaben de restaurar, ara fa molt poc temps que l'han inaugurat i s'ha quedat preciós. L'Ajuntament i la plaça, està tot restaurat. I al costadet, enfront, està l'església de Sant Vicent Màrtir, no? Sí, l'església de Sant Vicent, que és el patró de l'església, però les festes del poble són del Santíssim. I això és a l'octubre, no? Crec. Sí, sí, ja han passat. Molt bé. Tenim unes vistes des del poble de la Serra d'Aitana. Sí, quina sort que teniu, eh? A part de l'aire fresc quan neva, que sé que sol estar nevant quasi tot l'hivern, està en la base americana, l'antigua base americana d'Aitana. És una passada, les vistes, la veritat, Laura, són una passada. Els carrers del centre, molt bonics. I a Venta la Muntanya, el restaurant, què ens donaràs de menjar, Juani? Doncs tenim moltes coses bones, però avui vaig oferir-vos una olleta de blat. L'olleta de blat. Per a fer-la hi ha uns ingredients molt concrets, Laura, vaig a donar-te... Són molts els ingredients, Paco? Sí, són prou, eh? Anem a agarrar energia. Anem a apuntar bé. Ves calfant, encenem focs, aquestes coses, el que necessites, i anem a apuntar. Apunten a casa. Necessitarem això, blat, que el tenim en remull d'en dia d'abans. Fesols, dels blancs i dels rojos, també en remull, eh? Del dia d'abans. Tindrem també carlota, nap i bledes. Apunten unes penques, les tenim prèviament ja tallades. Ceba. Tota aquesta carn de porc. Hi ha peuet, hi ha costelles, de tot una miqueta, eh? Aigua, per a fer el caldo, uns brins de safrà i oli i sal, la parella perfecta, que no podria faltar. I per on anem a començar tot això? Doncs anem a començar posant... En l'ou i a gelar posarem els fesols i el blat. Vale, doncs vaig a passar els fesols. Recordem, aigua gelada, de moment encara no hem donat foc a l'olla, no? Vale, fesols blancs i rojos... Sí, mesclaets, perquè li dona molt de color. Quantes hores els has tingut en remull? Per lo menys, mínim 12. 12 hores? Mínim 12. M'havies dit el blat, ara. Paco, una coseta. El blat... Sí, Laura, digues. És complicat trobar el blat o no? O és fàcil? Tampoc no ho sé, eh? És complicat de trobar el blat? No, ara, avui en dia, en qualsevol tenda de productes naturals, n'hi ha. Molt bé, facilet, com ens agrada. Trobar-ho tot. No, no, no. També en remull? També. S'ha de posar igual a remulla, per almenys 12 o 15 hores antes. Llancem? Llancem. Fenomenal. El blat cap a dins. Anem a l'olleta. Eixirà complideta, eh, Juani? Sí, sí. Ara és quan li donem foc a l'olla. A l'olla, sí. És a dir, Laura, fesols en remull del dia d'abans i el blat en remull també, a l'aigua en gelat, i ara encenem. I deixem fer-se. Tapem una miqueta mentrestant. Sí, que es coga un ratet. I ara què fem a la paelleta? I mentre anem sofregint un poquet de ceba. La paelleta ahí, Juanjo. Un poquet d'oli d'oliva. Fenomenal. Sí, dona-li una miqueta més de força al foc. I fem un sofregidet, no? Mentre va sofregint. Perquè aquest sofregidet s'afegirà cap al final. Sí, quan ja tinguem tots els ingredients posats en l'olla. Escolta, Juani, i aquesta olla és típica d'ací de la zona, o què? Sí, molt típica, perquè ací es fa molta bleda i molta penca. I el blat també és típic? El blat sí, és típic perquè... Fa uns anys, quan antes de la guerra o la guerra, la gent cultivava blat, és zona de blat, fent farina i coses d'aixes. N'hi ha molins antius, així, també. Havien de menjar. Sí, tenien que menjar. Hi havia molta fam. Sí. Desgraciadament. Estaven de lo que tenien, i lo que tenien, pues, l'arròs, així, no n'hi ha, pues, blat. Bé, escolta, Laura, volia ensenyar-te una cosa. A veure, digues. Així té un fruiter, eh, l'amiga Juani, mentre va fer-se el sofregit i tot allò. Mira el que hi ha. Tu què diries que és? Pues sembla una poma, però s'allarga com una pera, no? O què? Ni una cosa ni altra. Ah, no? Ni una pera, ni una poma. És un... Perelló. És un perelló. Un pero perelló, ja que sap un pero perelló. Pues sap, curiosament, a pera i a poma. Tot mesclaet. Sí. Mira quantes coses aprenem, eh? Hem après una altra cosa, eh? Bé, anem a continuar ara l'olla. Què anem a llançar? Conta'm. Ara ja anem a posar-li les verdures i la carn. Serà, obrim-hi l'olleta. Molt bé. En primer lloc li posarem la bleda. Un pimentet així, i un poquet de carrota i de nap. I de nap.
Sí, sí. Si te passa les penques. I unes penques. Que bones estan les penques, a mi m'encanta, sí. A falta de penques, cardo també valdria, vull dir, sense sí, problemes. Sí, cardo, no? Lo que més o menys. I la carn. La carn, a veure, esta és de porc. Sí. Però si alguna valdria persona... No, de un poquet de pollastre si algú li apetís. O porc o pollastre. Sí, però si no li volen posar carn, és ideal pels vegetarianos. Ah, mira, sí, la veritat és que sí. Sí. Podríem fer aixina... Es posaria un poquet més d'oli i ja està. Per complementar-lo d'alguna sí. manera també, no? Sí. Bé, ens faltaria què? Un poquet de... Ah, unes hebretes de safrà. Uns brinets de safrà, sí, només. Sí, unes brinets, perquè això li dona un poquet de color perquè no és cap verda. Clar, i te pregunto jo, ai, que no en tira la sal. La sal. Què passa, Juani, que no en tira la sal encara? Pues que la sal no deixa coure les fresols. Ah, o sigui que és després de tot allò, sí, no? Sí, seria ideal posar-ho al final. Ja ens seríem ara... Sí. Igual, dona, una volta que això ja està bullint, ja li posem un poquet de sal. Una miqueta de sal. I li llancem... El sofregidet. El sofregidet. Pues anem allà. I ara ja, Juani, tanquem este foc per a no cremar-nos. Sí, per a no cremar-nos. Paciència, quant de temps? Pues 3 o 4 hores. De cocció. De cocció. A foc així a mitjà, no? Sí. Bé, el resultat, passat aquest temps, és este que tinc així, Laura. Mira, mira, vaig a destapar. Oh, le, mira tot el fum i tot, eh? Olleta de blat, apunten si volen aconseguir-la, com la que hem fet així a Benimantell, avui. Ens faran falta blat en remull del dia d'abans. Fesols a remull igual. Carlota, nap, bledes... Apunten unes penques... Ceba, carn de porc, com ara costelletes, peuet, pernil... Farà falta ceba, com diem, aigua, brins de safrà i oli i sal. Anem allà a tastar-lo? Sí, anem bueno, mare meua, com està? L'olleta, sí, tenim una ració. Sí. Tastem o què? A veure el blat? Sí. Uau, quina pinta, eh? Sí. Tira-li fort ahí, Juani. Mm. Ui, que bo que està. Està... com diem al programa, de categoria com... Internacional. Que guapa eres. Me donaràs un beset i tot, no? Ui, ui, mira, ara tu. Gràcies, guapíssima. Complet. Tindrem més cuina el pròxim dia en connexió. Adéu, Laura. Molt bé, adéu, Paco. Moltíssimes gràcies, Juana.